Un dia, Lloblleí, en arribar a la cabana, en lloc de la trossa de llenya de sempre, porta una biga grossa de pi negre i una mirada diferent dels altres dies. A on anau en ixa viga, Lloblleí? Diu Bonaventura. D'ací pocs dies hem de córrer falles. Enteneu què ho vull dir? Vam veure falles amb el meu pare per Sant Joan, a la vall d'Enllà. Una vintena de focs van sortir d'una foguera de la muntanya i quan van arribar eren els padrins del poble corrent amb els troncs encesos al coll. Ah, així rai, ja ho saps el que farem. I tu, Bonavé, que en baixeu al teu poble? A Xicoberri les cremam per Sant Joan, com tothom, no? Que rius? Continuar gravant.